3 del Tebre. Fins al 5 de juliol se celebra al Museu del Disseny de Barcelona el FAT Fest, que atrau molts professionals d'aquest món. Una de les activitats principals és l'exposició Fora de lloc. Fora de lloc, la nova proposta del FAT que es pot veure a Design Hub Barcelona és molt més que una exposició a l'ús. De fet, podria definir-se com una invitació a perdre's. El que presentem aquí és una invitació a fer un recorregut que va des de la recomanació d'assumir múltiples perspectives enfront a les coses, perspectives tant d'anàlisi com d'acció, cap a les noves perspectives que es poden establir en relació al futur. Fora de lloc convida a submergir-se en les aigües del disseny, l'art i l'arquitectura, amb una selecció de treballs on sovint s'intercanvien codis i metodologies de recerca. El que ens hem proposat és explorar aquests espais on es bescanvien les maneres de fer i inclús les visions del món i de la vida. Una exposició que es contraposa i complementa amb la que aplega en l'espai del costat prop de 200 obres finalistes dels Premis de Disseny Gràfic, Moda i Arquitectura del FAT. Acabem aquí, els deixem amb el temps després del Telenotícies migdia. Nosaltres tornem demà.